Benvinguts a l'Observatori Econòmic. L'èxit de la darrera edició del Congrés de Telefonia Mòbil celebrat a Barcelona fa pocs dies ha posat de manifest l'impacte econòmic, però també les novetats que s'hi van presentar. Precisament en els propers minuts parlarem d'algunes d'aquestes novetats i de com la telefonia mòbil està canviant les nostres vides i, és més, ho faran els propers temps tant a nivell personal com professional. Algunes de les reflexions ens les avança Ginés Alarcón, director general de la Fundació Mobile World Capital Barcelona. Després en seguirem parlant amb els nostres experts. Per Barcelona significa posicionar-se com a líder del sector durant aquests anys amb el desenvolupament de solucions mòbils que ajudaran a un món millor, a una societat més justa, més sostenible i amb millor qualitat de vida per les persones. Els àmbits de salut són un dels primers que hem començat a treballar amb més detall. Pràcticament totes les activitats habituals que fem i que fan les empreses tindran un impacte de transformació amb aquestes solucions mòbils. Ara, quan sortim de casa, com a mínim hi ha 3 coses que portem a sobre, que és la cartera, les claus i el mòbil. I aviat, sortint amb el mòbil només, ja en tindrem prou. Una de les realitats és el lloc on estem, aquest Mobile World Center, que està a la plaça Catalunya, a cantonada Portal de l'Àngel, on tothom que vulgui pot venir i veure què és això de la mobilitat, com impacta en la meva vida actual, com impactarà la vida del futur. Però bueno, el que avui és el mòbil és una cosa molt diferent de la que era amb el seu origen, perquè els mòbils eren per parlar, i evidentment amb temes com els que comentava abans de salut, temes de pagaments, etc., es converteix en un instrument útil per a les persones i que ens ajuda amb el nostre dia a dia. I no és que siguem més dependents del mòbil en el futur, sinó que, al contrari, el mòbil ens ajudarà a no ser dependents de res, sinó simplement tenir un instrument que ens ajuda. Després d'escoltar el punt de vista de Ginés Alarcón, director general de la Fundació Mobile World Capital Barcelona, ara sí dono la benvinguda a l'Observatori Econòmic als nostres experts. Saludo en primera instància Xavi Castillo, que és delegat a Catalunya de METIC, patronal de les empreses vinculades a les tecnologies de la informació i la comunicació. Benvingut. També ens acompanya David Ferrer, enginyer i vocal del Col·legi d'Enginyers Tècnics de Telecomunicacions a Catalunya. Benvingut també, David. I finalment saludo a Francis Casado, responsable de desenvolupament de .open i expert en mobilitat, xarxes socials i màrqueting mòbil. Benvingut també, Francis. Com deia, l'impacte econòmic i les novetats que s'han presentat al Congrés de Mobilitat serveixen d'aparador per la capitalitat de Barcelona a nivell internacional en un sector que ofereix quines potencialitats, Xavier Castillo? Bé, el sector de la telefonia mòbil hem vist en els últims 12 anys que és l'autèntic motor del desenvolupament de la tecnologia. El telèfon mòbil, tal com deia fa un moment en Ginés Alarcón, s'ha demostrat que pot fer moltes més coses que no només rebre trucades, i això no té per ara, encara no hem vist el final. Vull dir que durant els propers anys veurem telèfons mòbils més potents, amb més funcionalitats, amb pantalles amb més resolució, amb bateries que duren més temps, i això permetrà anar fent encara moltes més aplicacions de les que hem vist fins ara. Cap a on va aquesta indústria? Bueno, la indústria, aquí n'hi ha diverses d'indústria. A veure, aquí no hem d'oblidar que la telefonia mòbil es basa en l'ús de l'espectre radioelèctric, de la utilització de la ràdio. Això és un recurs escàs, que és de titularitat estatal a tot arreu del món, i que té una tendència a crear oligopolis. O sigui, per exemple, aquí a Espanya només tenim 4 operadors que tinguin xarxa pròpia. I això no passa a la resta de països europeus? Sí, passa a tot arreu. Uns en tindran més, uns en tindran menys, però com l'espectre és finit, al final el número d'empreses que pot accedir a aquest espectre sol ser baix a tots els països. I això és una barrera pel futur de la indústria? No, això és una cosa que s'ha de tenir en compte respecte al desenvolupament de la indústria. Vull dir, el fet que aquí a Espanya, doncs, per exemple, només Movistar, Vodafone, Orange i Yoigo tinguin xarxa pròpia, doncs, bueno, és una cosa que com a mínim s'ha de tenir en compte. No és una indústria com la indústria de transport o com la indústria editorial o com la indústria de software, que hi ha milers d'empreses, literalment, que poden viure d'aquesta activitat econòmica. Operadors de telefonia mòbil, a Espanya, en xarxa només en tenim 4. I és una cosa que s'ha de tenir en compte. Parlant clarament, és un oligopoli, clarament. Com ho veieu, David Ferrer? Exactament igual que en Xavier, en quant a les grans empreses que es dediquen a portar aquesta senyal, no? De totes maneres,
el que ve, el futur que ve, és que a través d'aquestes senyals siguin cada vegada més ràpides en els nostres dispositius. No? Estem parlant que en el Mobile World Congress, tot i que s'han fet proves i s'han ensenyat dispositius 4G, doncs la Neil Kron de la Unió Europea ha signat que vol que s'assignin 50 milions d'euros a que la Unió Europea sigui líder amb el 5G. És a dir, que ara no tenim el 4G i ja volem el 5G. Crec que això és molt important. És molt important perquè el que hem de garantir és grans velocitats a tot arreu, perquè si el que hem d'acabar és morint a que tot siguin apps, aquestes apps necessiten connexions a internet. Què vol dir 4G? Quines característiques té un telèfon mòbil 4G o quarta generació? Sobretot és la velocitat. És a dir, avui en dia els que tenim telèfons mòbils intel·ligents, que són els que es connecten a internet, usem el 3G. 4G és la següent paraula, 4G és l'evolució natural del 3G. Posat a la pràctica, són 100 megabits de pujada i baixada. És com tindre fibra òptica de telefònica de 100 megas a casa, però la fibra òptica et ve cablejada. El 4G és la tecnologia inalàmbrica de telefonia mòbil que pot tindre a la palma de la mà 100 megas de velocitat. El 5G es parla d'1 giga, o com que no està definit completament, potser de 10 gigas, depenent de les proves que s'acabin fent. És a dir, tindre 1 giga de velocitat a la palma de la mà és molta velocitat doncs, per poder fer videoconferència emetida amb alta definició, per poder descarregar un programa en qualsevol lloc i estar veient-lo i que no es pengi la senyal. És a dir, que millora l'autopista de la comunicació a la telefonia mòbil. Exacte, estem parlant de la infraestructura, de l'autopista, sí. Algunes de les xifres que ens ha deixat el Congrés de Telefonia Mòbil són 72.000 visitants, un impacte econòmic de més de 300 milions d'euros tant per Barcelona com pel conjunt de Catalunya. Francis Casado, què ha de fer Barcelona per liderar la capitalitat de la telefonia mòbil a nivell mundial? Doncs jo crec que s'ha de continuar posicionant com a un referent, ha de continuar empenyent les iniciatives que s'estan fent, com molt bé estava comentant el Ginés, doncs, per la part del Center, també continuar empenyent un altre dels pilars fonamentals que seran el festival que faran aquí, que farà que la població, la gent en general, s'involucri, pugui participar amb els seus telèfons, amb les seves aplicacions, en events que succeeixin a dintre de la ciutat. Doncs events com la Mercè, events com les Festes de Gràcia, en les que es pugui arribar a rebre un feedback per part de la gent, a rebre interacció a través de certes aplicacions que es desenvolupin a la ciutat. Crec que això és algo que ens aporta, que ens fa créixer, que fa donar contingut a la ciutat i a prova d'això, per exemple, són iniciatives com les que està fent també ja l'Ajuntament de Barcelona. S'ha creat el primer portal d'aplicacions de Barcelona que es diu Apps for Barcelona, on una sèrie d'experts estan avaluant aplicacions perquè la gent, tant els turistes com la gent d'aquí, es puguin instal·lar, es puguin descarregar amb els seus telèfons mòbils les aplicacions que són més rellevants a l'hora de visitar Barcelona. Xavi Castillo, aquesta capitalitat, tenint en compte la teva experiència, la teva trajectòria en telefonia mòbil, què suposa no només per Barcelona, sinó també per aquesta indústria que explicaves que té un futur de llarga trajectòria? Bueno, pot significar molt o pot no significar res. Aquí tenim un problema molt important ara mateix sobre la taula. Abans he començat a parlar dels operadors, que és una situació que tenim. Al voltant d'aquests operadors s'han desenvolupat unes indústries tremendament competitives. Per exemple, els fabricants de terminals. Actualment, el fabricant de terminals que està venent més smartphones el darrer trimestre és Samsung, que li ha robat el lideratge a Apple, que li va robar el lideratge a Nokia, que li va robar el lideratge a Motorola. És a dir, sembla que és un entorn tan competitiu que un no pot ser el líder durant gaire temps. En el món de les aplicacions encara és molt més complicat, perquè la botiga de l'Apple Store ara mateix té més d'1 milió d'aplicacions que competeixen entre elles per captar l'atenció dels usuaris. Llavors, clar, perquè Barcelona pugui treure de la capitalitat del mòbil més que la fira, perquè la fira és fantàstica, o sigui, tindre aquí 72.000 persones durant una setmana, fantàstic, Xapó. És el millor aparador que podem tenir. És el millor aparador i a més el tenim fins al 2018, o sigui que això, felicitats a tots per haver-ho aconseguit. Ara, jo crec que tindríem d'anar una mica més enllà. No ens hem de conformar només amb aquest aparador. No ens hem de conformar amb això. Crec que això és també un dels objectius que té el Ginés Alarcón, a la Mobile World Capital Foundation Barcelona,
que és aconseguir que a Barcelona, a més de visitants, a més de turistes, a més d'executius que venen aquí a anunciar nous terminals, nous serveis, etc., doncs hi hagin també empreses que creixin i que creïn llocs de treball d'alt valor afegit i que es beneficin de tot aquest creixement. I no serà fàcil per tota la competència que deia que hi ha a nivell mundial de fabricants i de fabricants d'aplicacions a milions a tot el món. David Ferrer i Francisc Casado, quina importància tenen els aplicatius en l'evolució dels terminals de telefonia mòbil? David Ferrer. Són bàsics. Parlant de l'impacte econòmic i sobre el que estàvem dient ara, tindre el Mobile World Capital aquí a Barcelona és un gran potencial, perquè poden sorgir empreses, nois joves amb nous talents que potser si no la tinguéssim aquí seria més difícil de que sorgissin, no? No estem als Estats Units i no podem dir que aquí tinguem un Facebook o que tinguem aquí un Google, però poden sortir nous talents a l'estil Angry Birds, que era l'aplicatiu Angry Birds, és un videojoc que primer va llançar de manera gratuïta, però quan es va veure que era tan bo, llavors li van posar i van dir, vinga, doncs per la següent pantalla cobrarem €1, però se n'havien baixat 10 milions. El dia següent van guanyar, no 10 milions, però van guanyar potser 5 milions d'euros. El dia abans eren pobres i el dia següent eren rics, no? Ho poso sempre com a exemple quan algú em pregunta, escolta, per què és necessària les apps, per què ho hem de tindre aquí? Doncs ho hem de tindre aquí perquè pot sortir un noi, jo no seré, però pot sortir un noi que tingui aquesta idea, aquesta xispa. I és més, els aplicatius ha fet possible que hi hagi molts emprenedors. Exactament. Jo crec que és molt rellevant el tema de les aplicacions perquè, sense adonar-nos, la nostra manera de consumir els continguts ha canviat. Nosaltres ara consumim els continguts, passem molt més temps consumint els continguts amb aplicacions que amb un navegador, que és el que fèiem abans. Arribàvem a casa, obríem l'ordinador, accedíem a un browser, un navegador d'internet i començàvem a fer una cerca a Google. Ara això ha canviat. Tot això ha passat cap a l'ecosistema de les aplicacions, que a mi m'agrada anomenar-lo. Llavors, tu per accedir a consultar informació sobre on vols anar a sopar, accedeixes a l'aplicació dels mapes. Quan vols accedir i vols consultar informació sobre els teus amics, vas a l'aplicació del Facebook. Quan vols escoltar música, vas a l'aplicació de l'Spotify. Llavors, tot això està fent que la nostra manera de consumir els continguts hagi canviat i que això respongui a una demanda també del mercat. Les empreses s'estan adonant que fent aplicacions és una manera molt ràpida de testar el mercat i molt ràpida de veure si poden aixecar inversió. I això és una cosa que ens ajuda d'alguna manera a apropar-nos a aquest mite que tenim del Silicon Valley, no? Si tenim una idea, podem construir una aplicació, podem construir un petit model de negoci, el podem testejar en 2 o 3 mesos i podem veure si realment és algo viable i podem tirar-ho endavant. Això és un motor econòmic molt important i que crec que per la gent jove és molt rellevant. És evident que la telefonia mòbil ha canviat les nostres vides i per aquest motiu els companys d'Ebre Televisió han sortit als carrers de Tortosa per formular com ha canviat la vida entre nosaltres y estas son las respuestas. No sé, la verdad que ahora es lo que más se utiliza, que internet, que los mensajes, que las llamadas internacionales, que llamas a tus amigos, que para una invitación, para una cena, pues és indispensable un telèfon mòbil. Segurament més tranquil·la perquè sempre estàs disposat a que truquen i pendent de qui pot trucar-te. Principalment a l'hora dels estudis canviaria bastant, estudiaria molt més, estaria més centrat per la feina i no em distrauria tan clar, i els amics també seria bastant diferent, no mos parlaríem tant, només nos trucaríem per a quedar via telèfon fixe i a part les aplicacions també serveixen molt per a estar connectat amb el món. Una vida sense mòbil és que no te la pots plantejar avui en dia. Més que res perquè sortir de casa sense el mòbil és com si marxessis descalç de casa, no? I és que la veritat és que el mòbil no s'ha convertit únicament en una ferramenta per tal de poder trucar, sinó que s'ha convertit ja directament en l'oficina, en la ferramenta de treball, obligatòria i indispensable per a qualsevol ús. Per tant, si surts de casa et deixes el mòbil, et deixes el correu electrònic també, t'estàs deixant també l'ús a les xarxes socials. Estem dient que deixar-te el mòbil avui en dia a casa pot significar inclús arribar a perdre diners inclús a lo que puguis dedicar a terreny professional. No sé si existiria vida perquè ara en totes aquestes noves tecnologies no sabem si ens aclariríem o si tindríem alguna cosa que fer, ja que el mòbil ara ja és el nostre joguet de cada tarda. El que opinen els veïns de Tortosa evidencien el que devem pensar milions de persones arreu del món, que es fa impossible pensar la vida sense telèfon mòbil. Però com serà el futur de les nostres vides amb la telefonia mòbil? Xavier Castillo.
Bé, jo resisteixo molt a fer prediccions del futur perquè amb tecnologia sempre m'agrada explicar que quan va sortir la televisió els enginyers van predir que la ràdio desapareixeria, perquè qui es conformarà només amb sentir algú parlar quan el pots veure, no? Va ser la conclusió lògica dels enginyers, no? Bueno, avui a Espanya hi ha més de 6.000 emissores d'FM, vull dir, la ràdio no ha mort, amb la qual cosa fer prediccions d'aquest tipus... Sinó a l'invers, que s'ha consolidat encara més com a mitjà de comunicació. Jo crec que no ho sabem, igual que fa 15 anys jo no crec que ningú hagués pogut preveure l'existència d'una cosa com l'iPad, que és un dispositiu que no té teclat, no té mouse, no té connectivitat amb altres dispositius, amb discs externs, no té res de res, i en canvi és un èxit increïble. Vull dir, això és el que fa maco també treballar amb tecnologia, és que no saps quines sorpreses tindràs els propers anys, no? David Ferrer. I amb les apps el mateix, no? Per exemple, fa 3 anys no existia el WhatsApp. I el WhatsApp s'ha menjat tot el pastís d'ingressos que tenien els operadors amb missatges curts. Per cert, quin és el model de negoci del WhatsApp? El sabem? Francis Casà, és un misteri que ens preguntem moltes persones. Sí, és una cosa basada en el número d'usuaris. És al final el número d'usuaris que està retenint perquè realment ni estan oferint publicitat ni estan fent res més. O sigui que és un model molt semblant al d'Instagram. Instagram no tenia publicitat, no tenia res, només tenia una base d'usuaris. I al final això era doncs, el seu fort. De totes maneres, els usuaris de l'iOS, d'Apple, i paguem per WhatsApp, i per tant, com a model de negoci, ingrés han tingut. És veritat que pels Android potser està encara gratuït, però quan el vulguin posar per pagar, és el que us he dit del mateix model de negoci de l'Angry Birds d'aquell videojoc. Ara deuen tindre potser 54 o 100 milions de persones registrades. Si demà els hi dius, escolta, només per €1, seguiries tenint el WhatsApp? Potser el 80% et dirà que sí, i d'avui per demà tens allà 40 milions d'euros a la caixa, no? Per tant, el model de negoci jo crec que està bastant ben definit. Hi ha un target de gent que el paga per defecte perquè és categoria més alta, que té l'iPhone, etc. I els altres, doncs, primerament els descarreguen i quan veuen que ja no poden accessoris, se'ls diu, escolti, pagaria €1 o €1? Xavier, que sí, em demanava la paraula. Sí, bueno, jo crec que una mica el que intenten és repetir la història d'Skype. Skype també va néixer oferint trucades gratuïtes, en aquest cas d'ordinador a ordinador, i actualment Skype és un gran negoci, perquè hi ha serveis, els serveis bàsics segueixen gratuïts, però n'hi ha altres que són de pagament, hi ha la publicitat, hi ha la integració amb altres aplicacions de la família Microsoft, etc. Llavors, WhatsApp ara està en la fase de captar base de clients, i això ho estan fent a una velocitat increïble, i a partir d'aquí doncs, tenen moltes sortides. Jo voldria afegir només, per exemple, moltes campanyes que estan fent restaurants amb les que pots fer comandes. S'està començant a fer servir el WhatsApp per fer comandes de sushi a casa, de pizzas a casa. WhatsApp actualment no permet un servei perquè altres integrin els seus serveis, però és inevitable que això en un moment o un altre arribarà i en el moment en què arribin monetitzaran tota aquesta xarxa d'usuaris que tenen i faran negoci com el Xavier molt bé diu. Ja estem en temps de descompte, però hi ha temps encara per una darrera qüestió. És la influència que han tingut i tindran les xarxes socials a la telefonia mòbil. Cap on anem en aquest sentit, Francis? Jo crec que anem cap a... les xarxes socials s'estan apoderant de pràcticament tot, no? Una aplicació que avui en dia no estigui connectada socialment no està ben vista. Si estàs utilitzant un joc i no està connectat a les xarxes socials perquè puguis compartir les teves puntuacions, els teus logros o les teves aventures, no està ben vist. En aquest sentit, doncs, m'imagino que totes les estratègies de màrqueting d'algunes companyies estan al voltant d'això. Només per un petit exemple, doncs, suposo que molta de la gent que ens està veient juga a una aplicació que es diu el Candy Crush, per exemple. És una aplicació que és gratuïta, que té un model de negoci en el que, si vols, pots desbloquejar certes pantalles pagant, però altres les pots desbloquejar fent que altra gent accedeixi a la xarxa social i et recomani aquella aplicació o et desbloquegi la pantalla posant-ho en el seu mur. Amb això em refereixo. El màrqueting a través de les xarxes socials és bàsic. Senyors, ho hem de deixar aquí. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. En aquest cas, Xavier Castillo, delegat a Catalunya de METIC, la patronal de les empreses vinculades a les tecnologies de la informació i la comunicació. Gràcies. Gràcies. Gràcies també per acompanyar-nos a David Ferrer, enginyer i vocal del Col·legi d'Enginyers Tècnics de Telecomunicacions de Catalunya. I finalment li agraeixo també la seva presència a Francis Casado, responsable de desenvolupament de Dotopen i expert en mobilitat, xarxes socials i màrqueting mòbil. Gràcies.
Avui encetem una nova secció en col·laboració amb les televisions locals. Banyoles Televisió ha realitzat un reportatge envers dos emprenedors, dos joves de Girona que han tirat endavant una publicació que ocupa un espai que no ocupen d'altres mitjans de comunicació en aquests moments. Escoltem les experiències de Joan Timoneda i Carlos Martín.